El millor professor universitari de Dinamarca és de Sabadell, tot i que pugui sonar inversemblant. Parlem del Jaume Castan, que darrerament ha estat reconegut pel Ministeri d'Educació i Recerca del País Nòrdic, atenent a diferents criteris d'avaluació d'alumnes i experts per la seva tasca com a docent. Avui ens acompanya a l'informatiu. Què tal, Jaume? Bona nit. Bon vespre, Maria. Bé, gràcies per atendre'ns des de tan lluny. Primer de tot, el que ens agradaria saber abans d'entrar en matèria i saber amb qui estem parlant és quina és l'assignatura que ensenyes ara mateix. Aquest semestre ensenyo Política Europea Comparada i Desafiaments Globals, un curs que es diu Desafiaments Globals i Cooperació Internacional. Home, doncs, Déu-n'hi-do, sona dens. Bé, aquest guardó el va rebre fa més o menys una setmana de mans de la reina Mary de Dinamarca. Com va ser aquell moment? Com el definiries? Va ser molt, molt emocionant. Érem uns quants que estàvem nominats i ens vam trobar allà i quan em van donar el premi a mi, doncs, per mi ja era un premi estar nominat i un cop em van donar el premi, doncs, la veritat, molt, molt sorprès, corprès i encantat de ser allà, de conèixer la Sa Majestat, la reina Mary de Dinamarca, que té una... La veritat és que porta la reialesa a dintre seu. És una representant excel·lent del nostre estat, de l'estat danès. Jaume, ara m'agradaria saber què creus que et fa especial, és a dir, com et definiries com a professor, perquè has estat reconegut amb aquest guardó que premia precisament el millor professor universitari de Dinamarca. Encara que sembli un tòpic, quan faig les classes intento ser jo mateix, sempre hi ha un grau de preparació de les classes, però sempre deixo lloc una mica a la improvisació, a fer, diguéssim, a ser jo mateix. I després també hi ha una cosa que és molt important, que és que hi dedico moltes hores. Sempre amb el cap de recerca em deia que hi dediqués menys hores perquè estava malgastant temps que hauria de dedicar a la recerca, a les reunions, a qüestions més administratives. I malgrat això, doncs, hi dedico massa temps i sempre pensava, mira, això és per amor a l'art, i finalment doncs, aquest reconeixement i alguns que vaig rebre l'any passat de menys importància, doncs, és una mica com un premi a aquestes hores que jo em pensava que simplement malbaratava. També hem llegit que els hi fas tenir als alumnes una mirada més crítica, llegir molta premsa. Què és el que fas a les classes exactament, Jaume? Mira, en primer lloc també hi ha molts dels meus estudiants que acaben tenint llocs de feina molt importants, des de diplomàcia fins a ministeris d'exteriors, a ministeris d'economia, ministeris de finança. Llavors, molts dels meus estudiants, la veritat, surten molt ben preparats de la universitat i estem molt orgullosos d'ells, molt contents. Sempre quan m'envien e-mails, doncs, em fan molt content des de la seva nova situació professional. I la veritat és que a Dinamarca combinem el que és la teoria i la praxis. La teoria i la praxis no està renyida. Molts cops quan parlo amb col·legues catalans se'm fan creus que aquí els exàmens no són ni han estat des de que jo vaig començar el 2012 de memoritzar. Els estudiants no han d'estudiar per memoritzar, han d'estudiar per analitzar. Llavors, jo crec que surten molt més preparats, no només per escriure papers científics i acadèmics, sinó també pel món, pels desafiaments del món laboral i professional. I com et deia, doncs, molts d'aquests estudiants ara, doncs, tenen places molt importants. Dinamarca és un país petit, de només 6 milions d'habitants, però malgrat ser un país tan petit, diguéssim que és una potència diplomàtica. Hi ha molts diplomàtics de Nacions Unides, a l'OECD, que són danesos. Per tant, Dinamarca és un país molt motivat, diguéssim, quant a la diplomàcia. I aquí és on jo jugo el meu petit rol, que és en intentar ajudar aquests joves a construir el seu futur professional. Bé, doncs, tant de bo es traslladessin aquests mètodes educatius aquí a Catalunya. En aquest Parlament, quan va rebre el premi, també va reivindicar els teus orígens sabadellencs, en recordant-te de la teva ciutat, també de l'institut on et vas formar, l'Institut Arraona. Com recordes aquells anys, aquells moments? I jo, quan em van nominar, vaig voler especificar que jo era de Sabadell, perquè em sento molt, malgrat la meva experiència fa 20 anys que sóc fora del país, fora de Sabadell, i malgrat això, doncs, sempre m'agrada reivindicar-me, sempre m'agrada explicar-los que sí, que sóc d'una ciutat, doncs, a 25 quilòmetres, postindustrial, a prop de Barcelona, però que no és Barcelona, i això vaig voler copsar-ho també a la nominació, no?, quan em van nominar, i llavors
llavors al Parlament la periodista, que era de la televisió pública danesa, em va preguntar sobre això, no? Sobre els meus orígens, i els hi vaig dir això, que venia d'una ciutat a prop de Barcelona, una ciutat treballadora, històricament doncs, industrial i treballadora, i a un institut públic, que és l'IES Arraona, el qual ara ja fa molts anys que no hi estic connectat, però que en aquella època doncs, era un institut difícil, de classes desafavorides, i un institut doncs, on teníem la policia local dia sí, dia també. Eren anys, el que es coneix com els anys de plom, no? Amb una situació doncs, una mica complicada quant a alguns dels col·legues que teníem. Està clar que tot i la distància te'n recordes molt de Sabadell, però també del Centre d'Esport Sabadell, i és que el segueixes a passar dels quilòmetres que us separen. Sí, jo la veritat és que sempre dic que sóc de Sabadell i del Sabadell, m'agrada molt aquesta fórmula. Crec que el meu primer any de soci va ser el 93-94, l'any que vam baixar a tercera. Vam baixar a tercera i vam pujar després el que era abans la segona B. En aquell any doncs, anava a tots els partits. Abans d'això havia estat jugador del Sabadell, però val a dir que no vaig fer història com a jugador, era bastant mediocre, diguem-ne, i els meus 2 anys doncs, de la B, em sembla, o d'infantil, no passaran a la història. Des de llavors doncs, és una història d'amor que continua durant la meva adolescència, i fins als 20 anys que sóc a Sabadell. Després, doncs, des del meu exili particular, que ja dura 20 anys, des de la meva odissea, que dura 20 anys, doncs, segueixo el Sabadell de cada setmana, no sé si es pot dir, però amb els companys de Ràdio Sabadell, i ara doncs, amb la tele que hi ha a la tele, i sempre ho intento, i amb la meva companya tenim un pacte, amb la meva xicota, que les 2 hores de partit doncs, són innegociables, i hem hagut de cancel·lar cites, fins i tot, perquè jugava el Sabadell, sobretot si és un partit important, doncs cancel·lo cites, o si tenim un sopar amb amics, doncs a vegades he arribat a dir que no em trobava bé per estar amb aquestes 2 hores. La veritat és que sóc molt fanàtic del centre d'esports i ho continuo sent, i cada any que passa doncs la meva xicota té esperança de que això disminueixi, però no és així. Al contrari, va en augment, i no importa quantes categories baixem, continuo estant molt motivat i continuo doncs, dos o tres cops l'any, quan baixo a Sabadell, doncs la nova Creu Alta és visita obligada, i si juguem fora, doncs intento anar fora també. Això t'anava a dir, que en aquests 20 anys hauràs tornat no només a veure el Sabadell, sinó també a visitar la família. Sí, de mitjana entre 2 i 3 cops l'any, generalment 3 cops l'any, i la veritat és que intento fer-m'ho coincidir amb partits del Sabadell. Fins i tot he de dir també que si ens hi juguem molt, com per exemple el dia d'Olot també, el dia de la salvació d'Olot de fa uns anys, vaig agafar un dia de festa. Vaig agafar un dia de festa expressament per acompanyar l'equip. Crec que jugàvem un diumenge, doncs vaig agafar el dilluns de festa perquè l'ocasió s'ho mereixia. És a dir, que quan hi ha equips partits importants també aprofito l'ocasió per baixar. Soc soci també, doncs també he de dir que em vaig deixar-me de fer soci uns anys perquè era fora, però quan vam baixar, crec que va ser la primera ref, doncs em vaig tornar a fer soci com un símbol, no? de donar suport a l'equip quan més ho necessita. Doncs aquí t'esperem, Jaume, a Televisió Sabadell Vallès en una de les teves visites per parlar d'aquesta passió arlequinada. Malauradament ens quedem sense temps, però t'agraïm que ens hagis atès des de Dinamarca, des de tan lluny, aquests minutets, i et desitgem tota la sort del món. I us deixem ara amb la previsió del temps a càrrec del nostre company Lluís Mi Pérez.